Edició d'Ebre Gourmet i jo com a organitzador i gerent de la fira voldria parlar d'este tercer evento que han fet. S'ha fet un treball enorme, brutal, per donar un servei de qualitat a la fira. S'ha portat una varietat d'expositors, hi ha 27 expositors intentant representar la varietat que hi ha al territori de productors de producte. Es tracta d'una fira gastronòmica, llavors hem d'intentar que sigui el més oberta possible. Hi ha els productors de l'arròs representatius del Delta, però també tenim cellers de vi, també tenim productors d'ostra i de molusco, també tenim els bacalladers de Catalunya, intentant dinamitzar, que la gent que vingui a passar un rato a la fira disfrute, s'ho passi bé i s'apropi a la gastronomia i vegi l'important que és menjar 3 cops al dia i disfrutar d'ell. També voldria ressaltar el bar, la cafeteria. Enguany, dalt a la cafeteria, en la cocteleria Ego de Sarai, hem fet un treball també enorme en decoració, en fer una cafeteria moderna, una cafeteria dinàmica, que la gent vulgui pujar dalt. I estic molt satisfet de l'èxit d'aquesta cafeteria, perquè quan miro dalt temps per a pujar no en tinc, però la veig sempre plena, per tant això m'omple. També la pantalla gegant que tenim a dalt, crec que comunica molt, perquè la gent pot anar voltant per la fira i pot veure qualsevol cosa que li interessa. Què li interessa? Un taller organolèptic del bacallà? Doncs el pot veure dalt. Què li interessa? Una demostració del taller de cuina? També la pot veure dalt. També el sistema que han muntat de tauletes perquè la gent pugui degustar, m'agradaria ressaltar-ho. La gent pot agarrar una copa de vi i una copa de cava, doncs ficar-se-la a la tauleta, agarrar un tastet i disfrutar-lo damunt de la taula. També la sala de tastos. La sala de tastos d'aquí no la podrem veure, però també estic molt orgullós del treball de decoració que s'ha fet. És una sala molt gran, en 2 entrades, i s'havia de fer un treball dinàmic perquè aquella sala fos acollidora. Us invito a vosaltres a que després pugéssiu i la visitéssiu. En fi, m'agradaria ressaltar el nivell de qualitat que han aconseguit al nostre poble. És un poble de 10.000 i alguna d'habitants, un poble que té molts productes a l'alrededor, però el que es tracta no és ja de menjar i beure, que és una fira de menjar i beure, i a vosaltres us ho comento que esteu aquí davant, és una fira perquè la gent taste i aprengui a tastar. Menjar n'hi ha, però tampoc hem de transmetre aquesta idea de menjar per a saciar-nos, això ho podem fer a casa. Aquí és una oportunitat de provar, de veure el que hi ha i el que s'està fent, de veure el màxim de productors que hi ha, de provar els seus productes, de veure tallers de cuina, també de veure persones importants relacionades amb la gastronomia que ens estan visitant aquests dies. El nostre poble potser no n'és conscient, però aquí aquests dies tenim a Gaspar Rey, que és el director de la revista Cocina Futuro, una de les revistes de gastronomia més importants que hi ha. També tenim a Jaume Tàpies, que és el president de l'Associació d'Empresaris Relais Cható. Només hi ha 12 restaurants i hotels aquí a Espanya. Un dels presidents, no un dels presidents, el president està aquí, però un dels seus adherits ens va visitar ahir de matí fent un taller de cuina. Jo crec que això és important per al nostre poble, és important per a la gent que ho veu i que li agrada la gastronomia, i el que no li agrada se pot arrambar i conèixer-la. Jo, resumint, diria que s'ha fet un nivell molt alt. Quan miro dalt, penso també en Mel Múria, que me'ls he deixat, que han fet aquí una exhibició de lo que és una colmena al camp, reflexant el camp, inclús se veuen les flors, se veu el terreno. S'ha fet un gran treball. Llàstima que és massa informació i massa treball per a 3 dies solament, perquè això dona per a una setmana o per a 15 dies. Gràcies per aquesta oportunitat que m'heu donat d'explicar-me i espero que la gent s'apropi i disfrute de tot el que aquí es fa. Consolidar un evento gastronòmic, una fira especialitzada com és esta, és molt difícil perquè, clar, necessites treballar molt. Jo diria que sí, però bueno, això també ho dirà la gent, i ho dirà el temps dirà si l'hem consolidat en 3, en 4 o 5, però no és el que a mi em preocupa. El que em preocupa és que la gent tingui possibilitats i a l'abast l'enterar-se'n del que és els productes, la gastronomia, els tallers de cuina. Si no es consolida aquesta, es consolidarà una altra. I si no es consolidés aquí, se consolidarà en un altre lloc, perquè de lo que sí estic segur és que això és el que demanda la gent i el que la gent vol. Per tant, espero que es consoliden en esta, però la meva preocupació és que la gent mostri interès en la gastronomia. Per consolidar-se segurament que necessitarà algunes millores, no? Sí, necessitarà més recursos, s'han d'invertir més recursos. Aquí nosaltres treballem en 3 nivells, i diria 4. La cafeteria està en un nivell, i l'hem de pujar a la gent cap amunt, ho han aconseguit. Després, baix tenim un nivell on estan els tallers de cuina, i és on se concentra la majoria de gent.
Després hi ha un segon nivell dalt on hi ha uns expositors que no podem ficar baix. I després hi ha un altre nivell on està la sala de tastos. Això vol dir mobilitzar molt a la gent i moure-la molt. Sí que han aconseguit ficar molt ben senyalitzat el circuit, però, clar, en un nivell la implicació de la gent seria molt més. La gent tindria molt més abast el mitjà i tindria molt més abast la beguda. Ara tenim molts cellers dalt, cellers d'importància com és el de Capçanes, un dels millors cellers del Priorat, una de les DOs més importants d'este país, i el tenim dalt. Tenim el que t'he dit abans de la mel, que és importantíssim, i els tenim dalt. Tenim Vall de Vinyes, tenim l'oli cocons, un dels olis arbequines més importants de les nostres terres, i estan dalt. Això ho hem de ficar baix, hem d'aconseguir que estigui a un nivell pla. També tots els tallers que fem, els tastos són d'una importància brutal. Tenim el millor somiller d'Espanya del 2008, el Nas d'Or, se fa a Madrid la final, i fem els tastos dalt perquè no els podem fer baix. Demà, que és dia de professionals, ho baixarem tot a baix, però la gent del nostre poble i pobles que ens visiten i comarques properes no ha pogut disfrutar de tot el que aquí es fa. Jo penso que s'ha de fer un esforç molt gran, en aquest cas, primer del nostre Ajuntament i després dels organismes públics que saben que s'està fent aquesta fira perquè aquí es fiqui el necessari per a transmetre la gent. Després hem de fer algunes millores, com fer que els tastos i mitjà se facin més a l'expositor. L'expositor és el que produeix el producte. Tenim la sala de tastos enfront, de menjar, de degustacions, on la gent pot anar a menjar. Però el mitjà ha d'estar a l'expositor i ha d'estar als tallers de cuina, perquè són els productors allí, encara que donem cobertura, perquè hi ha uns cartells on diu qui fa el plat, el que no podem a vegades és estar al restaurador allí explicant. S'ha de fer un gir en això també. També s'haurien de fer millores en fer espai millor fora i intercomunicar el que han fet enguany d'un joc tradicional en una fira gastronòmica. S'ha de donar amplitud, perquè la gent d'això vol disfrutar. Vosaltres ho podeu veure, això és un èxit enorme, brutal, importantíssim per al nostre poble. És cultural, la gastronomia forma part de la cultura d'un poble, és històric, forma part de la història, i això li hem de donar projecció. No basta que m'ho cregui jo i que s'ho creguin uns quants enamorats, s'ho ha de creure més gent i hem de veure el poder, que és un resultat immediat. No, s'ha de seguir treballant, però això et dic abans que no és el que em preocupa és si es consolida enguany, se consolidarà. I si no es consolidarà aquí, se consolidarà a un altre lloc. Estic completament segur. I ja està, el que em preocupa és que es fiquin els mitjos perquè això sigui creixent. No poden frenar les idees i el creixement que tenim aquí perquè no tenim espai. Gràcies per l'oportunitat.